cau el sol darrere els dipòsits de gas. Si no ens mirem és perquè el sol ens podria fer mal. De tan intens, de tan real. Tu i jo sabem quant dolor ens podem provocar. Marxa la llum vora la rampa que baixa el riu. Encara fumem com si no ens afectés el que diu la ciència, el món, el cor i el cap. I l'última mostra de sang que ens van fer analitzar. Els gossos juguen aliens al futur que vindrà. I una espurna d'enveja ens crema del cor i ens fa mal. Qui pogués seguir jugant, potser així la sort es posés del nostre costat. I he vingut avui a recordar-te només perquè et trobo a faltar, com si em fes falta trobar-te darrere els dipòsits de gas. Com si no et tingués prou present. Gairebé podem dir que estem de bateig. Ja t'anunciàvem ahir que avui el tindríem aquí amb nosaltres als estudis de Tarragona Ràdio. Eres José Galdrán, a lleig. José, què tal? Com estàs? Com estàs? Sí, encantat. Jo molt d'estar aquí. contenta, home, que tens aquesta criatura que t'ha quedat rodoneta, eh? Ai, estem, sí, ja ho dius, de bateig, sí. Sí, clar. Mira, m'he posat de gala, home? Elegants. Home, clar que Com sí. sempre, però Home. una altra banda. A més, que no me l'esperava amb tant de cos aquesta cançó. M'explico, normalment quan tens un single tal i qual, no sé, 4 minutets, 3 minutets i mig, però que aquí ho has posat tota la carn a la graella, eh? 6 minuts, tinc tendència a allargar-me. Però que és fantàstic, perquè a més li dona molta musicalitat, que també trobem a faltar ara mateix en moltes cançons. Sí, i a Vinga, més, lletra, no? Una mica de música per I acompanyar a més també eh? per mi és necessari quan vols explicar coses. Si no, no dona temps a explicar coses. És com, jo crec que l'impàs de la música d'una com quan s'acaba la tornada i te'n vas cap a un altre moment de la història que expliques a la cançó, és com el respirar, no? És el que et dona l'ambient. És Per el que et exemple, dona el per context. exemple, sí. És el context, sí. Explica'm d'aquest dipòsit de gas, que a més tenim videoclip també que es pot arribar a veure, que també ha sortit avui. Tot això avui, Tot avui. què té el dia 30 de maig per tu? No sé, és especial. No sé, no. Què li passa el no ho vam 30 de trobar, maig? no ho vam buscar per cap motiu en especial, simplement vam triar, doncs quin dia ho traiem, dia 30, perfecte, doncs concentrem-ho tot aquí, single, videolírics, perquè la gent conegui la lletra, I perquè perquè pugui cantar. I una altra vegada també perquè vegi l'ambient on es desenvolupa, l'escenari on es desenvolupa la història que explica la cançó. Que per cert, me va encantar molt que allà on estàs, en aquell moment, hi havia un cel espectacular, ens va costar una mica. Uah, però de veritat, quan fas l'explicació de dir aquest és el trosset, vam poder gravar, tal i qual, jo estava, dic, José, aparta. És que era una meravella. Mira, jo ho tinc guardat, mira. Hola, amics. Veus? Soc el Lleig. Qui en aquest moment? Estic aquí per presentar-vos l'escenari on es desenvolupa Oh, que sona? la història del meu nou single, Dipòsits de gas. Sí. Una història sobre A amor. més, és que Sobre m'interessava molt Perdona, això. que el tallem, el pobre, em que et tallo a tallem mi a tu. mateix. Et tallem a tu mateix. És una mica És el que té, és el que té. Sí, a mi m'interessava molt que es veiés una miqueta a l'escenari, l'escenografia que a mi em va inspirar per aquesta cançó. Jo penso que és un lloc on jo visito 3-4 vegades al dia.
perquè està molt a prop de casa meva, perquè és on passejo la meva gossa, perquè és una mica on faig, no diré vida, però sí que passejo molt per allí. I allí és on va néixer la història que explico a Dipòsits de Gas, i per mi era una miqueta explicar o donar pas a la gent. No és que sigui... Els dipòsits no són el protagonista, és l'escenari. Però dona el context, aquest context de què passa quan vas a un lloc així, molta gent passa, molta gent passeja, molta gent fa esport, fa pícnics, fa tot. Jo m'hi fixo en tots. Sí, no, però que dic, la gran majoria de vegades intentem passar des de l'anonimat, des de jo vaig, el que deies abans, amb el meu gos i vaig pensant en les meves coses. La gran majoria estem incomunicats perquè anem tots amb els auriculars posats i a més mirant en un punt fixe que si hi ha algú que potser et saluda perquè potser és conegut teu, potser ni el veus. I és possible que fins i tot que no t'hagi tocat però li ha faltat el cant d'un duro. Passa. A mi sobretot, el que jo volia era situar una història possible, que no real, però possible, en un escenari real, molt real per mi. Clar. No només real, sinó que és allà, a tocar. Casa meva, no?, pràcticament. Aleshores, això és el que em resultava interessant. I també el fet de que la història fos una història que, insisteixo, no és real. Bueno, podria ser-ho, tal com ho expliques. Té coses de realitat. Té unes pinzellades. Com tota ficció, sempre hi ha una part de realitat. Que passa que algunes vegades la realitat, tu ja saps, que supera la ficció, en alguns casos, que no ha de ser aquest, No, en aquest cas, simplement, partint d'un escenari real, volo. Faig servir la imaginació i escric una història. De fet, aquesta cançó és la que dona el tret de sortir del disco, és una miqueta la que em motiva. Quan jo faig un disc, el que necessito és alguna cosa que em digui, vale, ja estàs preparat per tornar a fer cançons i tornar-les a posar... Però has tingut alguna dubte d'aquestes? Has tingut dubtes essencials? No, però jo ho dic perquè últimament m'estic trobant a molts grups i també a cantants que em diuen no, és que he passat un batxe, allò que dius, he passat un moment en el qual no sabia de quina manera, allò que dius, me quedava la veu cap a on anava aquesta veu, no? A mi em passen dues coses. La primera és que jo no paro mai d'escriure. Escric cançons des que tinc 15 anys. Ara que ha arribat i s'ha endollat aquí al costat de la tele. Jo no paro mai d'escriure, perquè no sé fer res més. Una altra cosa és que em decideixi o que vegi que realment tinc un grup de cançons que es poden publicar, que es poden fer, es poden posar davant del públic. Sí. I aquesta cançó, quan la vaig acabar, vaig dir, vale, aquesta cançó em convenç, m'agrada la història, m'agrada com jo preveig que pot anar a nivell de música, tiren cap endavant. Anem a veure de totes les que tinc, de les 50-60 cançons que tinc... 50-60 cançons? Sí, que siguin aprofitables. Sí. Insisteixo, és que no paro, jo no paro mai. 50-60 cançons? Jo no paro mai. Tinc molt de temps lliure. Home, però a veure, i també tens per aquí a moltes muses que t'acompanyen. Com deia la frase típica, que les muses te trobin treballant. Però muses, sisplau, deixeu-lo respirar. No, perquè a mi és el que em manté en forma, diguéssim, viu. Continueu-li donant canya, doneu-li canya. Jo ja estic fent coses per un possible següent disco, single, no sé, diguem-li com vulgueu. Jo continuo treballant. A veure. Sí. A veure, que per mi està fantàstic, perquè mira, és allò que dius, mira, ens dones vida també aquí a la ràdio, que ens encanta tenir-te, És que no és opcional, o sigui, no és una decisió que jo prenc de dir... Si no senzillament surt. No, és que jo m'aixeco al dematí, o estic fent el dinar, o estic passejant a la gossa, o estic pensant coses, i estic mirant a la gent, i estic imaginant... Ets una màquina. No, o quan m'emprenyo, quan veus coses que t'emprenyen, o coses que t'agraden... Aquí també és bo, per fer que... Hi haurà cançons d'emprenyament? De lleig? Sempre. Sí? Sempre hi ha alguna que... De lleig sempre hi ha una part que està emprenyada. Ara mateix se'ns ho deixa molt fàcil, del que està passant al món, Sempre ha sigut fàcil. Sí, sempre ha sigut fàcil. Si no hi ha uns països, hi ha uns altres, no? És que ara ens n'entenem de seguida. Però sempre ha sigut fàcil. Si tu pares una mica l'orella, emprenyar-te és la primera reacció. Una altra cosa és què fem amb això. Gairebé de respirar. T'aixeques al matí i dius, ja estic emprenyat. Sí, però és que no cal anar-se a coses grans amb els veïns, amb el nostre entorn, amb un mateix, per com actua segons en quins moments. És que això és la vida. La vida és així, no és, com deia el Lluís, és bonica però complicada. Cordons, és complicada. A més, i si no, els la compliquen. Que aquesta és una altra, que sense voler vas fent, però tela, però tela. Però anem a aquest dipòsits de gas.
Tu em deies que ja tenies el lloc, però clar, la inspiració, el que comentaves ara, a l'hora d'escriure, com t'ho vas fer? Vas agafar el mòbil? Vas dir, és que aquí surt això. La història ve de cantes? molt antic, perquè jo fa 10 anys que vaig tenir un càncer. Sí. I ja està superat, i ja pum, però això et crea una consciència de què passa, de que el pensament bàsic és, hòstia, m'estic creuant amb aquesta gent i jo no sé si aquesta gent ha passat per lo mateix que jo. se li ha mort un familiar, Sí, s'ha quedat sense feina, té una malaltia... No ho saps, perquè no et pares. ho sabem. Clar, no et pares a preguntar-lo, no? Aniràs parant, escolta, tu... Jo, ara, a ti què t'ha passat? Amb prou feines ho fem amb els que coneixem, imagina't amb els passavolants, no? Amb els que ens trobem pel carrer. I llavors, a partir d'aquí, vaig pensar, bueno, què passaria... En un moment concret me trobo una parella sentada davant d'aquests dipòsits de gas mirant la posta de sol i llavors jo aquí tiro la imaginació i dic, ostres, imagina que és això, no? Que és aquesta situació. I a partir d'aquí començo a volar i em surt aquesta història, que intento que sigui el més oberta possible en el sentit de que no es defineix ni gènere ni quina relació hi ha entre ells a part d'una estima... Que poden ser, exacte, sí, és el que dèiem, poden ser uns amics o poden ser uns familiars, pot ser... Pare i fill, mare i filla, és igual. Això no és l'important. L'important és quan afrontem una pèrdua, sobretot quan sabem que aquesta pèrdua s'ha de produir, què passa? Com ho fem? Com ho gestionem? Exacte. I la cançó, com que no moltes cançons... Normalment, la gran majoria de vegades no ens ensenyen. Les cançons generalment no donen respostes. El que fan és fer preguntes. Sí. Que ja ens està bé. A mi ja m'està bé. És fer preguntes i... Ostres... I que algunes vegades, gràcies a aquestes preguntes, surten respostes que algunes vegades poden ser còmodes o incòmodes, però que et donen un pas més enllà del que potser estaves buscant. Bueno, és que fer-se preguntes és el primer pas per avançar, cap a on sigui. Però avançar. El que no pots quedar-te és amb el dubte. És a dir, fes-te preguntes i miraràs i trobaràs maneres de tirar endavant. Aquesta és la història. Si tu perds una persona que t'estimes molt, o saps que has de perdre una persona que t'estima molt, per una malaltia, perquè et deixa, pel que sigui, amb aquesta pèrdua, què en fas? Si tu no la gestiones, t'enfonses amb aquesta pèrdua. Llavors has de mirar de tirar endavant. Tot això és intentar condensar-ho amb una cançó, però sobretot a mi m'interessava molt, més que explicar la història, que també és crear aquest ambient. L'ambient de m'estic preguntant això i a mi això què faig? Què faig amb aquest sentiment que tinc de, primer, sé que te'n vas i ara que ja has marxat, què faig? Què fem? Els gossos i jo, què fem? De quina manera ho afrontem, no? Exacte. Aquesta és la pregunta que... Ens quedem en un racó plorant, esperant a veure què, que vingui algú o ja agafo energia i començo a tirar cap endavant. Bé, aquesta és la pregunta i la resposta l'ha de trobar cadascú. Cadascú en el seu lloc. L'objectiu. Quins depòsits ara mateix t'han arribat a través de la cançó? Ja t'ha arribat, ja sé que avui és el dia. És aviat encara. Però jo crec que alguna escolta a través de les xarxes, encara que ha estat un minsa, s'ha escoltat. Sí, clar, el meu cercle més proper, que en aquest cas jo he sigut molt hermètic, és a dir, li he ensenyat a molt poca gent, que normalment ho ensenyo a més gent, amb aquest disc he volgut ensenyar-ho a poca gent, molt poqueta, i de moment els que han descobert i que són més o menys propers, de moment els ha agradat. Però ja se'ls ha ensenyat tot el disc? No només la cançó, només aquest dipòsit de gas, eh? Tot el disc només el coneixen la discogràfica, evidentment, la meva dona. Perquè t'ha estat patint a casa, òbviament. Sí, bueno, és el que comentem sempre, que quan jo trec el disc, la meva dona ja ha sentit totes les cançons 35.000 vegades. I que ja està més farta que tu. A l'estudi, però ja se les sap. Però és això, jo aquesta vegada volia tenir-ho tot una mica més hermètic perquè vull lluitar contra aquesta sensació de... I ho comentava amb la gent que està fent la feina de xarxes socials i de difusió. Està bé tenir reaccions de la gent, m'encanta, però no m'importa. A mi el que m'importa és quan jo, a principis d'abril, dic aquest disc està tancat, jo me l'escolto 35 vegades i estic content. I ja és el que necessito. No l'he tornat a escoltar fins fa 15 dies. Què dius? Sí, clar, perquè fa 15 dies jo ho hagués canviat tot ja.
Ja És ho hagués canviat. No, i a més, tenint en compte que tens tantes cançons que pots arribar a tirar d'aquí, que dius, clar, alternatives tenies. Jo el dia 1 d'abril, que és el dia que vaig tancar el disco, que vas donar, que dius, tot això és el que tinc. Discos, els vaig dir, aquí teniu el disco, què us sembla, tirem endavant o no? I el Domi, home, ja era hora, va dir, sí, tirem endavant, i ja vaig dir, tanquem la paradeta, aquesta carpeta encriptada aquí a l'ordinador, no la vull sentir més fins que hagi de fer el mastering final i tal, i ara l'he hagut de recuperar perquè tenim algunes sorpreses, perquè hi haurà el concert de presentació i m'he de tornar a prendre les lletres, que aquest és el meu via crucis particular. Sí. Per cert, quin dia? No ho sabem encara. Encara no? Però bueno, no crec que quedi molt lluny. És que hi ha coses que no sé si puc explicar. Bueno, fem una cosa. Quan arribi el moment anirem destapant de mica a mica aquesta petita bombolla. El que sí que farem, ja ho anuncio, encara que no us dic la data encara, però sí, abans de la presentació farem una festa d'escolta del disco i de presentació del disco, que vindrà en un format especial, que ja revelarem. Que xulo, que bo. S'ha treballat d'una manera molt xula amb el que volíem ensenyar amb aquest format una mica diferent, i a veure quina és la reacció de la gent, però abans, insisteixo, abans de la presentació en directe que sempre es fa quan es presenta un disc, hi haurà alguna sorpreseta més, però que ja us aniré explicant. Molt bé. Jo m'he tirat a la piscina i aquí darrere de José surt un logo que jo pensava que potser és la portada del disc, és la portada del senzill, sí, que són aquestes dues mans que s'arrelen, que s'enganxen, però després dic, pues si aquest logo porta el nom del que serà el teu disc... Saps què passa? Aquí... I dius, no, aquest no és, El mèrit és de l'Iker Fuentes, el dissenyador de la portada, que treballant amb el disseny del que seria aquest nou format de presentació del CD, se li va acudir afegir aquest segell, diguéssim, i em va dir, escolta, això és que a mi m'agrada, que et sembla per fer-ho servir com una miqueta de logo? I així traiem la teva cara dels logos d'Instagram. Home, això no pot ser. Me va agradar la idea. El que passa que aquest acer és un bastó que em recorda... Què em recorda? Això és una pista, no t'ho puc dir perquè és una pista. Però si són dos serps que s'ajunten, que van cap a un... Però és que jo l'he vist en algun altre lloc. En un altre lloc l'he vist, però no sé on. Cada dia ho veus. El que no estava a la guitarra. Cada dia ho veus. On? José, no siguis dolent. D'aquí 15 dies te donaràs compte, diràs, anda... Clar, però si és que... Una farmàcia. Sí, no? Sí. Val. Ostres. És una pista, Vinga, va. Però no tens ningú perill de quedar-te sense veu, no? Bueno, aquest perill existeix sempre. Fins que no... No. Va relacionat amb el format en què editarem, en què farem l'edició especial del disco. Y hasta aquí puedo leer. Y hasta aquí puedo leer y estoy leyendo demasiado. Sí. Bueno, a veure què passa. Ara per ara gaudim d'aquesta cançó, gaudim del videolírics. Tindrem vídeo, també? O ens quedem al videolírics durant un temps? Anem una miqueta enganxats de temps amb això, però la nostra intenció és fer vídeo pel segon single, que surt la setmana que ve, però la setmana que ve no estarà el vídeo. Ara anava a dir-te, penja'm i torna la setmana vinent. No, que tornarà, d'aquí a 2 setmanetes. La setmana que ve surt el segon single del disc i el vídeo esperem tenir-ho una mica més endavant, perquè estem fent un treball que a mi m'agrada molt, veurem si és possible, perquè encara està tot penjant molt amb cordes, però sí, la idea és tenir videoclip. A veure què passa, Bueno, tinc ganes, aquestes coses s'han de treballar a l'ombra i en secret i dir tal, ja. I aquell moment, home, jo sé que d'aquí a 2 setmanetes tu i jo tenim una cita a principis de la setmana vinent, no l'altra, i que aquí ja tenim el segon senzill, ja en marxa, podem tornar a sentir aquest dipòsit de gas i, a més, potser avançarem coses, també. Sí, en aquell moment jo crec que ja estarem en disposició d'explicar-vos i ensenyar-vos. El que passarà al juny, i el juny. Bueno, el juny és un mes molt complicat. Se te gira feina el juny, Sempre. A veure què passa, El juny sempre són complicats. Bueno, jo espero que no siguin complicats, al contrari, que tinguem moltes ganes de tornar-te a tenir moltes vegades per aquí per la ràdio. Això vol dir que la maquinària del lleig està en plena forma i que ja saps que t'estimem amb un José
Jo a Gràcies, vosaltres. gràcies. I res, continuem escoltant aquests dipòsits de gas, que jo crec que també el que deia moltes vegades, de que tenim molta gent al nostre voltant, ens podem arribar molt sols i només és perquè potser no acabem d'accedir, no acabem de... Bueno, s'hem ho fem. tornat més autònoms en el sentit dolent de la paraula. Sí, No tan vull- bons que anàvem a fer i a sortir després de la pandèmia, Sí, clar, això... No, però De ja no, jo coses crec que ja també, no ve de la pandèmia, ve No, d'abans. no, però que dic que quan estàvem allà aplaudint a la gent i que tothom ho mirava amb uns altres ulls. I... És molt difícil perquè, sobretot en una ciutat com la nostra, Tarragona, que fa 20 anys érem, estic exagerant, però eren la meitat de gent i ens coneixíem pràcticament tots, i ara això no passa. No, que És va, més que va. difícil, Tarragona ha crescut, hi ha molta més gent, la dinàmica de la gent és de menys d'interactuar menys personalment, però això no passa aquí, passa a tot arreu. Sí, a més de I veritat, això, si no ens hi esforcem, provoca aquestes coses, que hi ha un cert aïllament que, bueno, és feina nostra de cadascú personal d'intentar combatre-la. Exacte, i de que puguem sortir una miqueta més a veure la llum. Relacionar-nos, Clar. si les- I una d'aquestes coses jo anuncio, i també ho diem moltes vegades per a ràdio, són els concerts. Sí, A l'anar a concerts, Clar. al poder gaudir, que me van dir, una companya d'aquí de l'emissora m'ha dit que cada vegada que vas a un concert guanyes 9 anys de vida. I ella m'ha dit, soc immortal. Però clar, ella és d'anar a concerts jo gairebé no sé cada si es setmana. guanyen 9 anys de vida, però que hi ha moltes probabilitats de que et trobis amb gent que feia molt de temps que no veies Per i que et exemple. pots disfrutar de recordar coses, de tornar-te a posar al dia, de conviure amb gent, de descobrir que la música està molt guai escoltada a casa amb auriculars o pel carrer, però en directe és una altra Encara és cosa. millor. Jo sóc dels que penso que el directe no és ni millor ni pitjor, és diferent, és un altre llenguatge. Ai, m'encanta, és com el cine. A mi m'agrada veure les pel·lícules en pantalla gran, amb el meu bol de crispetes, ho sento molt pels sorolls, però aquesta sensació que tens I allà el cine, no és el mateix. El cine a mi em dona l'exemple entre música que escoltem gravada i el directe és com els llibres i les pel·lícules. Un llibre és un llibre. Clar. Tu llegeixes El nom de la rosa i és un tros de llibre impressionant. Veus la pel·lícula i és una pel·lícula impressionant, però són dues coses diferents. Clar, i cadascuna t'adonarà en algun moment donat Són coses... llenguatges diferents. Per mi el directe, que és una cosa també per contraposar a la meva tendència que tinc a crear en solitari. Jo creo a casa, sol. Però en aquest disco no hi ha hagut cap col·laboració, en d'altres hi ha hagut alguna, però en aquest disco ho he creat jo tot sol. És en directe, quan jo ho poso en comú amb els músics que m'acompanyen i dic, vale, aquestes són les línies mestres, a partir d'aquí Anem a treballar. poseu-vos Clar, el vostre coneixement i la vostra tècnica i volem. Perquè els directes per mi han de ser diferents als discos, si no te quedes a casa i escoltes el disco, que segurament l'escoltaràs amb més tranquil·litat i ningú et donarà cops de colze, la cervesa estarà més fresqueta, totes aquestes coses. Si tu fas el sacrifici, entre cometes, d'anar a un concert i que la cervesa sigui una miqueta aigualida, que faci molta calor, que faci molt de fred, que faci... Però tu escoltes el grup que s'hi està posant i que et dona un plus d'energia i val la pena. Clar que sí. Val la pena. Tot i la mandra que fa moltes vegades sortir de casa, a mi em passa, que, bueno, ostres, un concert ara, anem a Altafulla a veure un concert. Ostres, va, anem-hi. I quan arribes dius, hòstia, menys mal que he vingut. Menys mal que he vingut. Doncs això és el que... Amb I això és un ens hem de sentiment quedar, que hem precisament, d'intentar recuperar sempre. Sí. Anar a concerts, qui diu concerts, diu teatre, l'altre dia vaig estar veient a l'Oriol Grau i és aquella sensació de... Ostres, menys mal que he vingut. Doncs això, que ningú us ho expliqui i que tinguem l'oportunitat de gaudir-la precisament com em deies. José Galtrán, el lleig, gràcies. Moltes gràcies a tu, I d'aquí Sílvia. 2 setmanetes tornem a estar aquí amb tu, Aquí estarem. I llavors m'expliques precisament, perquè és veritat que, com diria l'anunci, aquest disc està fet tot només per les teves mans, Tot. Gràcies. A tu. Seguir jugant. Potser així la sort es posés del nostre costat.